no ho oblidem, no és només tècnic, perquè de fet és el document en què se'ns diu quin model de ciutat tindrem per als propers 15 o 20 anys, de quina manera ha de créixer Lleida, quina mena d'espais públics volem, insisteixo, quina mobilitat volem, si volem la preeminència del transport privat sobre el públic, del trànsit rodat sobre la peatonalitat o què volem. Per tant, totes aquestes coses necessiten temps. Més tenint en compte, i ho he de dir així, que en aquests 15 o 20 anys, qui ara està governant, molt probablement no governarà. Nosaltres tenim esperança que no governarà ni a partir del juny del 2019. Per tant, un alcalde que segurament deixarà de ser alcalde d'aquí uns mesos pretén aprovar ell soler, o com a molt amb els seus socis de govern, un pla d'ordenació urbana, sense buscar consensos ni amb els agents socials, ni amb els agents econòmics, ni tampoc, i ho hem de dir així, amb els propis grups municipals. Si realment som l'alcalde i l'equip de govern de tota Lleida, hem d'aspirar a que tota Lleida pugui dir la seva en el nou pla d'ordenació urbana municipal.